despertar la resiliència interior i exterior per fer front al canvi climàtic. Aquest és l'objectiu del taller que ha donat el tret de sortida al primer cicle d'Ecologia Profunda i Espiritualitat, organitzat pel grup de diàleg interreligiós i interconviccional de Reus. Sota el nom El treball que reconnecta, el taller vol mostrar com des del treball interior d'un mateix es poden fer canvis en el món. Moltes vegades el que fem és fugir de les nostres emocions davant el que veiem. Veiem que estan passant moltes coses, no? Que ja sentim en la nostra pell la febre de la Terra, no? Sentim els desastres naturals, veiem el que està passant, però moltes vegades no ens deixem la possibilitat de veure com això ens afecta. I si som capaços de realment observar i mirar això, ens podem commoure, i quan ens commovem, ens movem, perquè l'emoció ve d'això, no? de poder realment commoure'ns i passar a l'acció. El cicle també recull dues activitats més, un cap de setmana de tallers, ponències i espais de diàleg enmig de la natura a Vilanova de Prades del 22 i 23 d'octubre i una xerrada sobre felicitat sostenible a càrrec del metge Anton Soler. Aquesta darrera proposta serà el 3 de novembre a la Biblioteca Xavier Amorós. L'objectiu d'aquest cicle és sensibilitzar amb la consciència ecològica, que en certa manera tots la tenim, i en certa manera ja ho està fent molta gent, des de les escoles, i molta gent està despertant aquesta sensibilitat. Per tant, en aquest sentit no oferim res nou, però sí que oferim alguna cosa nova, perquè el valor afegit que té el que nosaltres fem és que ho fem des del punt de vista de les tradicions de saviesa i de les tradicions espirituals i religioses del món, que sempre l'han tingut, aquesta sensibilitat espiritual, mai no l'han perdut. El grup de diàleg reusenc forma part de l'associació UNESCO per al diàleg interreligiós interconviccional, que aglutina persones de diverses tradicions religioses i no religioses per treballar a favor del coneixement i la cooperació.